La Fira UPF Solidària és un espai que ja s'ha consolidat a la nostra universitat. Aquest any commemorem la setena i és un punt de trobada entre membres de la comunitat universitària, estudiants, professorat, personal d'administració i serveis i el tercer sector, sobretot les ONGs vinculades amb el compromís social. Per la Fundació Campadró, venir a la Fira cada any ens ajuda de dues maneres. La primera, ens ajuda a fer visible el nostre projecte, que som una fundació molt petita, i d'altra banda, ens ajuda a trobar voluntaris que sempre necessitem. Des d'Open Arms fa un temps que ens hem adonat que estem en una situació molt crítica per la defensa dels drets humans. Per tant, involucrar a totes les esferes de la societat, però sobretot a les universitats, és imprescindible. Crec que és rellevant que el moviment estudiantil i els estudiants també estiguin lligats als moviments populars i a l'acció popular d'aquí a Catalunya. La universitat posa molt fàcil que tota la seva comunitat pugui col·laborar amb UPF Solidària, tant fent aportacions econòmiques com sent voluntari en alguna de les entitats. Gràcies als recursos de l'UPF hem pogut tirar diversos projectes per donar una segona oportunitat, sobretot a dones que estaven en risc d'exclusió social i laboral. Des de fa ara ja 8 anys, el que fem és un gran seminari, que el fem a la CAR, de formació i al mateix temps de discussió pedagògica. Bueno, és un seminari que té molt èxit. L'ajuda que nosaltres donem en aquestes comunitats és molt petita comparat amb l'efecte que té amb ells. I amb aquests fondos estem treballant en projectes aquest any al Nepal, amb la rehabilitació d'un hospital ortopèdic i amb enviament de material de primera necessitat als malalts de l'hospital. Amb pocs diners d'aquí es poden fer moltes coses allà i per això és important també solidaritzar-se i col·laborar amb alguna cosa que ja per nosaltres és superimportant.